El divendres 15 de febrer va tenir lloc un acte celebrat a Manresa, en el qual l'Agència Catalana de Turisme va fer entrega del distintiu Poble amb Encant a la localitat de Beget. L'acte va estar presidit per Àngels Chacón, consellera d'Empresa i Coneixement, i el director de l'Agència Catalana de Turisme, David Font. Què comporta ser Poble amb Encant, alcalde? És un distintiu més, és una marca de qualitat més per aquesta joia del romànic català que és Beget. Com bé sabeu, Beget és un bé cultural d'interès nacional, això de per si ja li dona aquest valor patrimonial. Sabeu ben bé del nivell de protecció que gaudeix el poble de Beget, però el fet de poder estar inclòs en aquest segell turístic de Pobles amb Encant li dona aquest valor per tal de que el seu reconeixement arribi arreu. No solament com a reconeixement en si, sinó també aquesta posada en valor de segell turístic, no? El fet de que la Generalitat de Catalunya, a través de l'Agència Catalana de Turisme, doncs hagi seleccionat dintre les moltes candidatures el poble de Beget i l'englobi dintre d'aquest segell en el qual tenim altres llocs i altres indrets de Catalunya de reconegut prestigi, doncs crec que és molt bo per Camprodon, pel Beget i per tota la vall de Camprodon en general. Que això ens serveixi per reforçar i per posar en valor aquesta joia que és Beget i que realment sigui cada vegada més visitat, sempre amb la línia de mantenir, com pot ser d'altra manera, aquesta singularitat i aquesta bellesa, però que sigui visitat per compte més gent millor i posar en valor el nostre territori.